conèixer els punts més emblemàtics de la ciutat de fa 300 anys a través d'una audioguia per a dispositius mòbils. Aquesta és la proposta de la nova aplicació BSN Un passeig sonor per la història, dirigida a ciutadans i turistes que vulguin endinsar-se en la història que s'amaga rere la Barcelona actual. Moltes vegades a la ciutat, no, adelerats com anem en el dia a dia, som incapaços de reconèixer escenaris doncs, que fa 20, 30 o en aquest cas 300 anys han estat testimoni de molts actes importants, de molts actes històrics claus per la vida actual. El Born Centre Cultural, la Catedral o el Parc de la Ciutadella són alguns dels punts de la ruta que es proposen a l'aplicació. Una passejada que també amaga algunes sorpreses. Hola, soy Santi Millán. Hello, my name is Matthew Tree. Bonjour, je m'appelle Sergi López. La novetat principal és que la narració la fan en diversos idiomes, gent més o menys coneguda, que li donen un toc personal, diguem-ne, a aquesta visita que fa que et sentis una mica acompanyat mentre la fas. I a més, si estàs atent a les explicacions, si estàs atent aquí al teu voltant, pots respondre una sèrie de preguntes que et planteja la pròpia aplicació, i si la respones guanyes el dret a una medalla virtual, però no deixa de ser un reconeixement. L'aplicació, que ja està disponible, s'ha creat amb la col·laboració de Catalunya Ràdio i l'Ajuntament de Barcelona i se suma a l'àmplia oferta de propostes del Tricentenari, una celebració que culminarà per la Mercè.